Bon dia, poble de Sant Cugat. Som molta gent. Mentrestant, aquí, som molta gent aquí. Mentrestant, desenes de milers de persones marxen cap a Barcelona. Us enviem molta força. Dilluns es feia pública la sentència del procés. Una sentència que, més enllà d'injusta, és una venjança. Una sentència que no es basa en els fets, sinó en idees i en un relat precuinat. Una sentència que pren ser alliçonadora, que pretén ser alliçonadora. Una sentència que condemna a un segle els nostres representants polítics, que no només condemna 11 persones, sinó que condemna a tot un poble per haver exercit el dret a decidir sobre el nostre futur. Davant d'això, nosaltres responem, i responem que ho tornarem a fer, que no tenen prou persones per tot un poble, no tenen prou presons per tot un poble. Malgrat la repressió, portem tota la setmana sortint al carrer i ho tornarem a fer. Hem aturat aeroports i ho tornarem a fer. Hem fet front al feixisme al carrer i ho tornarem a fer. Hem tallat carreteres i ho tornarem a fer. Vam votar i ho tornarem a fer. Seguirem desobeient perquè davant un estat i uns cossos policials que han perdut el nord, no ens queda un altre que defensar-nos. Per les preses, per les exiliades, per nosaltres i per les que vindran. Com deia el poeta, hem assumit la veu del poble. Un poble que sap que la seva dignitat només depèn de la seva determinació, de la seva força, de la seva gent. La història ens demostra que les injustícies es combaten des del carrer, que només trencant amb la normalitat s'escoltarà el nostre clam i que les institucions i les seves lleis poc tindran a fer si estem alçades. Aquest és ara el nostre paper, no defallir malgrat el cansament, la por i l'amenaça de la repressió. Portem dies dient-ho, no pararem fins que siguem lliures, fins que siguem lliures! L'autodeterminació dels pobles és un dret bàsic i alhora vulnerat i perseguit arreu del món. Per això, des d'aquí, no ens volem oblidar d'enviar un missatge de suport a la resta de pobles en lluita, fent especial menció a les companyes del Kurdistan que ara mateix estan en guerra contra el Daesh i contra Turquia. I no estem soles. Les manifestacions en contra de la sentència es multipliquen arreu de l'Estat. Malgrat això, les seves institucions han decidit protegir la unitat territorial per sobre dels drets i de les llibertats. La falsa transició del 78 ja no dona per més. Partits feixistes com Vox han entrat als parlaments, tensant encara més a PP, Ciutadans i PSOE cap a un espanyolisme que tot sovint és indistingible als eslògans del franquisme. Per aquest motiu, avui volem demanar al PSC de Sant Cugat que es posicioni en contra de la flagrant vulneració dels drets fonamentals que estem vivint. També exigim al govern de la Generalitat que estigui a l'alçada de la resposta del poble, que no acati la sentència i que cessi immediatament el conseller Buch avui mateix. Buch dimissió! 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 Demanem també la llibertat immediata de totes les persones detingudes des del 23 de setembre i que s'aturi la onada repressiva. Perquè nosaltres ho tenim clar, el poble mana i el govern obeeix. Visca la terra i mori el mal govern!